Molt bé, gràcies. La veritat és que és un plaer, a més he trobat alguna cara coneguda i sempre és bo i estar una altra vegada aquí. Clar, quan parlam d'estratègia de digitalització, jo recordo vaig començar a internet el 96, puc dir una paraula una mica dissonant, allà no eres un emprenedor, eres un friqui de mier X, no? I clar, i quan tu en va cap enrere i veu el que ha passat en els darrers 25 anys, dius, ostres, és que realment la cosa ha canviat, no? La cosa realment no té res que veure, no fa 25 anys, en fa 10 anys, no? I això és una realitat que crec que el fet de que avui aquesta sala estigui plena significa que ja ha calat a la nostra societat i l'empresa, no? I jo voldria respondre a 3 preguntes. Les 2 primeres són fàcils. D'on venim, cap on anem, no? I on som avui. Les de d'on venim i on som avui és bastant fàcil. La que és més complicada és sempre cap on va aquesta cosa, que es diu turisme. Perquè no, a vegades quan parles de turisme pensam restaurants, la conselleria de turisme, perdoneu que això de ratllar menorquí a vegades després de 20 anys a Madrid m'acosta fins i tot a donar xerrades, o tot el que és el sector. Però jo dic, no hem de parlar del sector, ens hem de començar a oblidar del sector, hem de parlar de la societat, dels nostres clients, perquè tots estem molt centrats en el nostre sector. I hem de començar a canviar aquesta mentalitat perquè les coses no s'han de fer per al sector, s'han de fer per als clients. I hem de conèixer com canvien aquests clients. I si sabem d'on venen aquests clients, on estan i cap on aniran, no serà més fàcil adaptar aquests productes que tu deies, Pere, aquestes noves experiències. Per això, primer, hem de conèixer molt bé els clients. Hem d'incorporar en el nostre sector antropòlegs, sociòlegs, gent de la psicologia ambiental, que ens ajudin a conèixer cap on va la societat, perquè quan sapiguem cap on va serà més fàcil crear els productes. Sí o no? O és una animalada el que acabo de dir? Sí? Gràcies, Pere, ja m'he sentit millor. Molt bé, com que això va de viatges, fem una passejada per el túnel del tiempo. És a dir, ara anirem, no sé, uns 20 anys enrere, alguns que peinamos canes veurem coses divertides, no? D'on venim? Ostres, jo quan vaig començar en turisme, la màquina d'escriure ni era digital. Bueno, era digital perquè empràvem els dits, però no era ni elèctrica. Enviaven les factures per correu postal, no? I tot això era d'on venia. Internet en aquell moment tenia 31.897 pàgines a Yahoo. Això era internet, 31.000 pàgines. Hòstia, estar posicionat allà en els primers era superfàcil, no? I la comunicació pre-internet eren diaris, ràdio i televisió. S'ha acabat. La pregunta és avui, quants d'anys voleu que la vostra empresa sobrevisqui? I tu dius, ostres, doncs tota la vida, no? Bueno, els darrers 15 anys el 52% de les empreses han desaparegut. I aquest any 2.400 restaurants i bars han desaparegut. Vull dir, aquesta pregunta que sembla molt tonta no és tan tonta. Per què ha desaparegut Thomson? Tenia clients, tenia una marca, teòricament tenia una estratègia, bona o no, no ho sé. Tenia tot el que teòricament teniu vosaltres i ha desaparegut. Per què? Probablement una part és perquè no ha sapigut adaptar-se a aquest canvi, perquè no ha sapigut entendre en prou temps quines eren les necessitats d'aquests clients, com eren aquests clients. I jo vos demano, vosaltres ho sabeu? O seguiu gestionant les empreses i els destins turístics mirant per al retrovisor? Perquè això és el que passa. Mirau què va passar l'any passat. I com a molt, quan veniu de World Travel Market, mirau com serà la pròxima temporada.
Això és com manejar un cotxe, conduir un cotxe, mirant per els retrovisors i amb les llums curtes de tant en quant. Podríeu conduir un cotxe així? Sense saber quin és el part meteorològic? Si hi ha neu o plourà? Vull dir, hem de començar a tenir la capacitat, com a empresa i com a destins, de mirar el passat, el present i el futur. Perquè si no ho fem així, cada vegada serà més complicat. Sobretot perquè cada dematí alguna cosa canvia. Quan tu vas en els medis de comunicació i veus, cada dematí hi ha alguna cosa que canvia. I si tu no la coneixes i t'adaptes, és un problema. I jo m'agrada parlar d'empresaurios i empresenials. Els empresaurios són els dinosaris empresaris que no s'adapten, que esperen que el món s'adapti, que el client s'adapti a la seva empresa, no a l'enrevés. I això, amics i amigues, s'ha acabat. El client no és el rei, és qui governa. Però què passa? Que quan jo moltes vegades vaig a parlar d'innovació, me diuen, és que no tinc temps per xorrades. És que mos venen a comprar. Posa els peus a terra. Mira, això són lentejas. És que en català no crec que sigui traduïble. Estas son lentejas, si las tomas o las dejas. El marketing online y las redes sociales no sirven para nada. Eso me lo hace mi primo a mitad de precio. Siempre lo hemos hecho de esta forma. Déjalo, ya me encargo yo. No sirves para nada. Així de vegades que he sentit empresauris parlant, dient aquestes frases. Perquè jo els he viscudes. No m'ho estic inventant. I molts de vosaltres també. Espero que ningú us hagi dites. On estem avui? Està clar que a més de tenir una estratègia amb intermediaris hem de començar a tenir altres estratègies. I la pregunta és, quants de vosaltres creus que la innovació és important? Aixecau la mà, per favor. Qui no l'aixeca, que està dormit o no? Fa vergonya. Tots. Molt bé. La segona és, quants de vosaltres teniu un petit pla d'innovació? Un mínim de metodologia, una fuga de ruta. A ver, 1, 2, nos hemos quedado medio solos. El problema és que tots sabem que és important, però ningú té temps. Ningú s'atura, ja no vos deman que tingueu una fuga de ruta, que dediqueu 2 hores a la setmana a pensar. És que no tens temps, estic tot el dia apagant focs. Doncs tens un problema. Tens un problema, perquè hi ha que pensar una miqueta en el futur, no? I què és la innovació? Jo dic que és un virus. Quan jo arribo a les empreses i dic, vos venc a ajudar a innovar, és un virus. I què fa el vostre cos quan teniu un virus? Anticuerpos, a echar el de innovación. Que no le entiendo, me pide que cambie y que haga cosas que no sé hacer. I a més, tu ets l'hamburguesa la d'enmig. El director general que t'apreta perquè innovis i els de baix que te diuen que no i te fan un sàndwich que no veus. I tu que surts suc per totes les bandes de suor, no? De suor. I clar, tu vas, innovar, no, estem massa ocupats. I tens un problema. Si no tens temps, tens un problema. Vale? I això ja no va de tecnologies. Quan diuen, menys mal, Pere, que no has dit les noves tecnologies. Diu, no, internet, la nova tecnologia, després de 30 anys. Dius, ostres, començant bé amb esballa, no? Diu, són tecnologies exponencials. Exponencials. El creixement, el canvi és exponencial, no? I aquí ho podem veure, fem el mateix. Miràvem diaris, ara miràvem el mòbil, com deies tu. I avui ja només Booking té 54 milions de pàgines indexades. Amazon 132 milions. Us en recordeu de 37.000 que tenia Yahoo? Només Amazon 132. I un pringat com jo, vull dir una marca personal molt, 2.790 i surten 25.000 resultats de Jimmy Pons. Una marca individual. Heu provat
Vosaltres quantes pàgines com a empresa teniu indexades? Si jo, que no tinc temps, en puc tenir 2.790, una empresa n'hauria de tenir com a mínim 25.000. Però clar, no teniu temps. No és que no tingueu temps, és que no és prioritari. I quan no és prioritari és que no tenc temps. Jo tinc la sort d'estar amb molts polítics i amb molta gent. Me diu, és que no tenc pressupost. Dic, perdona, no t'interessa. El pressupost, el temps, si t'interessa, sempre el trobes. La qüestió és que hi ha que canviar la nostra mentalitat i les prioritats han de canviar. La comunicació avui, no vos donaré jo molt, però now media és el que passa ara, pot ser comunicat a tot el món. I el client ja no li interessa, això del turisme cultural és una tonteria. La gent el que vol és fer la foto i penjar-la a Instagram. No si ha estat a on o si ha vist. És molt petit la gent que realment s'interessa per el verdader turisme cultural. El client està canviant. Aquest any s'han fet més selfies que fotos normals des dels mòbils. I això és una realitat. De fet, les xarxes ja no són gratuïtes. És gratuït o te costa molt poc pujar una foto a Facebook. Ara que la vegi gent et costa diners. De fet, aquí jo pujo una foto i la veuen 1.400 persones. Ara, si li dono 3 euros a Facebook, 23.000. Una petita diferència. I a més, hi ha que crear no només les experiències, però que aquestes experiències tinguin un concepte que és que sigui fàcil de comunicar per als nostres clients, que siguin ells els que fan el màrqueting o una part del màrqueting. Però què passa? Que tots ens pensam que això va de tecnologia. I ja ho han dit a l'inici. La tecnologia és una eina, és una eina que ens ajuda a fer les coses, però no un fi. Perquè mireu, un hotel, va voler ser, fa 4 anys, volia ser un hotel que el 90% de la gestió fos feta per robòtica, intel·ligència artificial i màquines. Al cap d'un any va haver de despedir a la meitat dels robots. I una empresa canària, no fa falta anar a Silicon Valley, va posar un robot a fer factures i va despedir a la persona que feia les factures. Què va passar? Despido improcedente. La tecnologia va tan ràpid que nosaltres encara no estem preparats per manejar tot això. I a més cometem una equivocació, i és pensar que les eines tecnològiques faran tota la feina, o que ens podrem treure gent. Quan jo vaig començar a fer feina a un hotel, tenia 17 anys, hi havia restaurants amb 40 cambrers. L'any següent van posar un bufet i em van llevar 35. Però al cap de 15 anys o 10 anys van posar el show cooking i van millorar la gastronomia i al final han tornat a posar més persones. I no vos oblideu d'una cosa, quantes més màquines hi hagi, més valor afegit aportaran les persones. Està molt bé la tecnologia, jo som els primers que sempre parlo d'això, però les persones seran molt importants. I avui hauríem de tenir ja això, una web que venem per internet, una posició a Google My Business, tot el que són exemplificadors, una analítica per prendre decisions, no per dir, han venido 50.000 a mi web, i això de què te serveix? Si després no vens d'on, en quins objectius ho estàs treballant, tot el que és controlar social media, tot el que és una estratègia mobile, ho deia Esbal abans, tot va avui a partir del mòbil. De fet, tant que he tingut que escriure un llibre que es diu Màster en desconnexió digital, perquè com no desconnectem estones, se mos n'anirà solla de qualque manera. Qui no ha pensat aquesta darrera setmana tenc que desconnectar una estona? Algú que no hagi un moment donat, tinc que desconnectar. Tothom, perquè estem saturats
i molta culpa la tenen aquestes pantalletes. No? I després, eines de gestió. Això és el que tindríem avui. I hem de tenir una estratègia, treballar el nostre model de negoci, no només promocionar, sinó pensar com convertesc aquesta promoció en ventes o inbound marketing i tota una part de noves maneres de fer màrqueting. Cap on anem? Està clar que el món digital és fantàstic perquè una cosa que és escassa la pot convertir en abundant. Si jo avui, per lo que sigui, que espero que no passi, me cremés el cos o me cremés una cama, abans que passava, m'havien de treure la pell d'una anca i me l'havien d'injertar. Avui ja me poden fabricar pell, me poden imprimir pell. Això vol dir que una cosa que era escassa cada vegada més és abundant. Les dessaladores han permès que l'aigua que abans no teníem, que era escàs, que sigui abundant. La tecnologia en aquest sentit és meravellosa, perquè fa coses que de l'escassez es converteixen en abundància. I quina és la comunicació futura? Pues tot el que sigui visual, en temps real i sobretot que ahir veia unes noves ulleres que ja tots els que duis ulleres sereu els guais, perquè sembla que tots acabarem amb ulleres i tot ho farem de les ulleres. Fa anys que ho diuen, jo no sé si és ara bé, però tots els desenvolupaments que estic veient van cap aquí. La formació serà a través de realitat virtual, tot ho veurem en aquestes pantalles en algun moment en aquestes ulleres. No? I sobretot live, en temps real, de debò. No faig un i se talla, i quan arribi el 5G, que ja no hi haurà latència, ja tot serà la comunicació brutal, no hi haurà ni temps real i ojalà jo pugui ser un holograma i estar a casa i no tenir que estar viatjant tant. No? Però temps real, 360 i una capacitat de veure la realitat que ens confondrà entre si és real o no és real. Aquest és el futur. I sembla ser que seran unes ulleres. No? I cap al 2030, parlant de que verdaderament, no aquesta conya que ara diu, no, es que yo estoy trabajando con inteligencia artificial. Dic, bueno, tú tienes unos enanitos ahí que hacen cositas, però encara realment no és intel·ligència artificial, de debò. Però el 2030, 10 anys, serà una passada. Computació quàntica, impressores 3D de debò, machine learning de debò, tot el que és la part de les ulleres, blockchain, no sabem això com acabarà, ni es doblés. L'altre dia deien que la Unió Europea vol crear una moneda, una criptomoneda de l'euro, no sabem si serà bitcoin, no ho sé, però que canviarà el tema de la moneda total, que probablement d'aquí 10-15 anys no portarem doblers totalment, perquè els estats diran, ostres, que guai, tu, dinero negro no existe. Suècia vol llevar d'aquí al 2025 els doblers físic. Vull dir, això va per aquí, no? Els corrobots, fer feina amb robots serà normal. Avui ja ho feis amb un ordinador. Quan vaig passar de la màquina d'escriure a un ordinador ja era un corrobot. Vull dir, a vegades pensam que les coses no han canviat tant i tot ja ho estem fent. Algú ha vingut en Google Maps aquí? Què han fet? Hem donat el poder a una màquina que ens dugués del punt A al punt B. Ja ho feis. Per què? La ment humana és molt vaga. Quan trobo una manera més fàcil de fer-ho, no tornareu a la guia Michelin, Pere. De paper. La de paper no, la vermella no. Ja, Google Maps, doncs és així, no? Els drons, la robòtica aplicada a tot el que són les fàbriques, treballar que jo pugui enviar un missatge de ment a ment. Avui llegia que Elon Musk ja està treballant amb unes versions a Neuralink per humans. Fins ara ho tenien en ratetes. Avui surt una notícia expansió. Cada dematí t'aixeques i alguna cosa ha canviat, però radicalment. És a dir, jo li podré enviar a ell un missatge si tenc el canal adequat. Sí, ment a ment. També serà guai perquè, oye, méteme aquí el calendari, la gramàtica de alemán, que la llevo un poco floja, no? Serà molt guai, no farà falta estudiar. Feia una xerrada a les escoles de turisme, dic, vosaltres acabareu, en vez de donar classes a humans, a robots. Haureu de donar classes a robots.
perquè seran els qui moltes vegades faran la feina. Els cotxos aniran tots sols. A AP7, Girona, ja hi ha un tram de l'autopista que està preparada. Vull dir, no fa falta anar a Silicon Valley i Google, Això ja ho tenim aquí a Catalunya. AP7, si l'heu agafat alguna vegada. No? I quan el 5G, ara comença, d'aquí 10 anys, sigui 6G, jo ja no sé com es quedarà després, no? Però cada 10 anys canvia. I cada vegada augmenta més, molt més. No? Què passa? Que el 47% dels empleus estan en risc de ser automatitzats. De fet, McDonald's cada vegada obre més restaurants i contrata manco gent. I què passarà amb els humans quan les màquines facin gran part de la feina? I el problema no és una part de la feina d'agafar que un senyor que agafa un plat d'una taula el porta allà on fa net els plats. Això avui en dia és irrellevant. Per a una persona moure plats d'un... No sé, jo no crec que hi hagi gent que nesqui amb subjectiu en la seva vida de moure plats d'un punt a un altre. Ho pots fer un moment donat per una qüestió de feina, de necessitat, però com deia, es val de tenir sempre la il·lusió de fer més coses. El que passa és que tenim un problema amb el sector turístic. Fa 20 i tants d'anys que els sistemes de qualitat i les franquícies han creat manuals, metodologia, bastant estricta. I després de 20 anys de dir-li a algú com ha de contestar un telèfon, com ha de servir un plat, com ha de preparar el bufet, això vol dir que ara quan tu li dius no, és de ser creatiu, és de ser innovador, fa 20 anys que ha fet el contrari. I tenim un problema, perquè la mentalitat seva no és d'integrar la innovació a la seu dia a dia, és fer el que diu el manual. És a dir, que haurem de replantejar moltes coses si realment volem ser innovadors, volem ser diferents. Tu te'n vas a qualsevol ciutat europea avui, en els carrers normals, els principals, i totes són les mateixes marques. No hi ha tanta diferència ja. L'únic que ens diferencia són els elements culturals, com aquest castell. Però les marques, les experiències, estan molt encaixades. I això provocarà una necessitat de que les persones comencin a canviar aquesta visió, que siguin creatives, que en el dia a dia diguin com podem fer una cosa més especial. I el problema és que quan ja no ens necessitin, què farem? Quan sigui un algoritme que pren les decisions de revenue management, hi havia algú de revenue per aquí? Quan sigui un algoritme, què passarà amb el revenue? Igual que fa 15 anys no existien els de revenue, no? Però els de revenue se tindran que actualitzar, se tindran que reinventar, perquè serà diferent. El màrqueting igual, La compra de medis de màrqueting avui com són? Igual que fa 10 anys? La compra programàtica? Es comprar perfils, no vendre banners? Tothom se tindrà que actualitzar. Mira, al final la gent el que no canvia és que volen ser feliços. Quan tu busques a Google quiero ser feliz, és la tercera opció. O quan dius ¿cómo puedo ser feliz? És la primera opció. Passi el que passi, vengui la tecnologia que vengui, els nostres clients volen ser feliços, volen passar un temps agradable, volen viure una experiència diferent. Però clar, la pregunta és, vosaltres esteu preparats per això? Des de la vostra mentalitat? O penseu que és el client que s'adaptarà als teus horaris, a les teues normes, o serà l'inrevés? Perquè aquesta és la clau. Qui és el meu client? Què és el que vol? Li puc donar? I en el preu que jo vull cobrar? Però el que no canvia és que la gent vol ser feliç. I ara tothom parla de customer centric, però jo dic que haurem de crear human centric. Som molt bons creant experiències pels clients finals,
però molt dolents per crear experiències pels clients interns, que són els que fan feina a la nostra empresa i han de marcar la diferència perquè el client s'emporti una bona experiència. Algú té alguna estratègia per tenir els seus empleats, clients interns, feliços? Això no vol dir és que jo soy muy majo o maja. No, una estratègia que faci que la gent estigui a gust i el somriure no sigui forçat, sinó que sigui natural. I sabeu que estic ara treballant amb moltes empreses i aquestes que implanten aquest tipus d'estratègies guanyen més doblers perquè incorporen metodologies. En canvi, fins ara era no, que facin 10 hores sense cap dia lliure i quan més amargats estiguin millor. Vale, doncs no és així. I hem de començar a tenir una estratègia de human-centric incorporat a la cultura de l'empresa. I només amb això podia estar una hora. No ho faré. Però primer me tenc que arreglar jo com a persona, com a responsable de que tot això funcioni, després tenc que treballar en l'equip, després tenc que participar i col·laborar amb el sector. No, és que l'hotel del costat és la competència. Estàs molt equivocat. La teua competència no és l'hotel o el restaurant o l'espa del costat. Perquè tu has de vendre destí, has de vendre experiències, has de fer que la gent se'n vagi encantada. I el sector, participar en aquest tipus de coses és molt important. Mesclar els dos mons de les startups i de les empreses tradicionals. Incorporar partners externs i sobretot, el que m'agrada sempre dir, filantropia estratègica. No filántropo, yo hago un bien al mundo, no, estratègica, perquè totes les dues bandes es beneficien. I els empresarials diuen hay que salir a vender, aconsegueixen, guien, inspiren entusiasme, parlen del nostre projecte, diuen nosaltres, comparteixen els èxits, ampla el salari emocional, motiva els equip i compleix amb el dret de la desconnexió digital. Ja tenim una llei que obliga les empreses a la desconnexió digital. Cuidado quan hem de crear una llei. Algú passa. I començar a parlar d'humilitat, d'intel·ligència emocional, de valors, pensament crític, intuïció, imaginació, creativitat, story doing, empatia, persuasió. Són noves habilitats que no ens ensenyen a l'escola. No ens ensenyen a les escoles de turisme ni en els màsters. I formen part estratègica del nostre ADN empresarial del turisme. Relacions amb persones, sí o no? Però no els practicam. A no ser que tinguis un jefe que tingui aquesta filosofia, a no ser que tinguis uns pares que t'ho hagin inculcat tota la vida, però no, és una loteria. Tens que tenir molta sort perquè algú te mostri totes aquestes coses. Per tant, aquest tipus d'habilitats tindrien que estar ja incluïdes en tot el que és la nostra formació, perquè seran les que marcaran la diferència davant d'aquesta tecnologia que farà moltes coses, però que mai serà capaç de transmetre aquesta emoció. Espero. I haurem de treballar 4 intel·ligències. Avui te contraten per una intel·ligència cognitiva. Però què passa amb la intel·ligència artificial? Què passa amb la intel·ligència emocional? Mireu, en el segle XIX, un qui no sabia escriure ni llegir, què era? Un analfabet, no? Segle XX, si no sabies emprar un ordinador, eres un analfabet digital. Al segle XXI, el qui no tingui intel·ligència emocional serà un analfabet emocional. Només hi ha que veure com moltes vegades els empresaris responen als comentaris dels clients a internet, que s'ho prenen com un atac, en vez d'incorporar intel·ligència emocional i respondre. No? I la espiritual, què passa? Quan perdem tota aquesta relació, que la tecnologia faci moltes coses, què passarà en el nostre interior? Sabeu d'algú que ha estat tota la seva vida fent feina, es jubila i de sobte entra en depressió? Per què?
perquè no ha tingut res dins. De fet, la motxilla de la vida, com més buida, més pesa. Sí? Com més buida és la teua vida, més te pesa. És curiós, és a l'enrevés de la física. Quan entres en un entorn espiritual, el que tindrem que treballar és la força per dins, perquè hi ha tant de canvis que o treballem des de dins que els canvis m'ho superaran. Perquè alguns diuen és que això va molt ràpid. Doncs no us podeu ni imaginar com anirà d'aquí 15 anys. Me n'enric de lo ràpid que va avui. I és que estem en el món de la tecnologia, ho sabem de debò. Me n'enric de lo ràpid que va avui. Si realment no som capaços d'acceptar el canvi, d'adaptar-nos en el canvi i estem forts per dins, serà difícil manejar tot aquest canvi. I la tecnologia va canviant i ens permet veure lo invisible. En el segle XIX els rajos X van poder veure els ossos. En el segle XX començar a estudiar el cervell. I en el segle XXI la tecnologia cada vegada va més cap a un entorn de descobrir emocions, de conèixer com són les emocions. De fet, ens quedaran només dues opcions. Treballar l'humà, que la tecnologia faci la feina, el valor aportat en l'humà i treballar sobretot tecnologies transformadores. Què vol dir això de les tecnologies transformadores? Mira, en el segle passat, segle XX, parlaven de wellness, fitness, running, o corries o no eres ningú, ¿no? No haces running, uy, pues eres raro, ¿no? Masajes, sí, hago dieta. ¿Para qué? ¿Para estar más sano? No, para estar más delgado. El cuerpo lo tengo una mierda hecha por dentro, porque como porquerías para estar más delgado, pero oye, en las fotos de Instagram quedo de maravilla. Vull dir, molt de treballar a la part del cos. I en el segle XXI comença un canvi entre el cos, la ment i l'espíritu. No sé si algú després de 50 anys es comença a plantejar la vida diferent, no sé si és que passa, quan tens 50 comences a pensar, i sobretot si tens fills. No sé si li ha passat a algú, alguns encara no ho ha passat amb els 50, però ja vos arribarà. Quan fas 50 anys comences a plantejar-te la vida diferent. I tot això és un canvi en la societat també, no? I comencen a haver tendències com el Mindful Travel que estem posant en marxa en diferents projectes, centrat en el benestar del ser humà del planeta. No vos avorriré amb la COP25 i tota la matraca que ens estan donant aquests 15 dies, hauria de ser constant, no donant 15 dies, i totes aquestes tecnologies. Vale? Segons Booking, el 15% dels viatgers faran meditació. L'ONI Planet parla de que Mindful Travel serà un 10% del mercat de creixement d'aquest any passat. L'OMS diu que el 2030 la depressió i l'estrès serà una epidèmia. Airbnb vol posicionar Espanya com a destí de benestar. Algú està fent coses de benestar? O tots seguim venent gastronomia, cultura, sol i platja, turisme i natura? Cosa que ven tot el món. Qui s'està diferenciant amb aquesta tendència? Molt poca gent. I cap destí en concret. Els millennials, que tothom parla d'ells, diuen que la salut i la felicitat i benestar és el més important. Veuen la salut física i psicològica igual d'importants, gasten més en well-being, tenen 70% dels wearables i el 72% gastaria en experiències que no fossin coses tan materials. Són els vostres clients. Jo hauria de començar a pensar quina és l'estratègia per tenir-los ells. I què és això de les tecnologies transformadores? Doncs és tecnologies que ajuden a reduir estrès i impost, benestar i felicitat, amplificació, millorar la intel·ligència mental i emocional, incorporar propòsit i experimentar transformació. Cada vegada més la gent vol que el seu viatge sigui, a més, transformador, d'alguna manera aprendre alguna cosa que va més enllà de conèixer quin any va ser aquest castell edificat. Busquen alguna cosa més. Vale? I aquestes tecnologies, parlaríem d'intel·ligència artificial, medicina digital, neurofeedback, biotecnologia, biofeedback, tecnologies per dormir. L'altre dia veia que una cadena hotelera important americana ja té habitacions específiques per ensenyar o que si en reaprendi a dormir.
i en tecnologies transformadores ha creat un producte d'una setmana saludable per reeducar a la gent a dormir. És a dir, ja no basta el spa con los chorros. No és suficient. Això ja ho fa quasi tothom. Què penseu fer vosaltres per diferenciar el producte? Sabeu una de les coses que més li demanen a Alexa als Estats Units? Ja sé que són uns estressats tots. Alexa, relájame. No, a mi no m'estranya. I què passa amb els destins turístics? Perquè això ho poden fer les empreses. La gentrificació és una amenaça per l'entitat dels barris. Greenwashing ja no cuela. Sabeu el que és el greenwashing, no? Aquell hotel que te diu, por favor, usa la toalla toda la semana. Por favor, usa agua solo la que necesites. Apaga las luces cuando sales. Las sábanas, por favor, úsalas los 15 días. Això és greenwashing, perquè la pregunta és, i tu amb tot això que t'ahorres, què fas? Tu poses a la butxaca o fas i ajudes a millorar l'entorn ambiental de la zona? Això és greenwashing. ¿Sabe usted cuántos millones de fosfatos acaban en los ríos? Això ja no emociona la gent, no es commouen per això. No farà que la tua bola l'empri 3 o 4 dies. Hi ha que respondre a el que tu demanes als clients. El canvi climàtic ja comença a ser una tendència. Flyscam, coneixeu gent que diu jo no agafo avions. I el destí, si tenc que agafar un avió ja no hi vaig, dona igual. Això aquest any ja hi ha un 7% de gent han notat IATA, de fet va ser un dels temes que vam parlar a GEPTA fa 3 setmanes de què passava amb aquesta tendència. El tema dels plàstics, ni parlar-ne, i ja parlen d'una generació Greta. Jo no sé, la Greta tal, la Greta qual. El que està clar és que hem hagut la Greta més gent que 17.000 científics que fa 30 anys que estudien el canvi climàtic. Jo no sé si és bo, si és dolent, si és una marca, si és un pla de màrqueting, no ho sé, però ella tota soleta ha creat més consciència que 30 anys de campanyes de qualsevol cosa. No? És a dir, que els destins han d'evolucionar, està molt bé, el dels destins turístics intel·ligents. No, per favor, està molt bé avançar en aquest sentit, però hi ha que canviar i donar un pas endavant. Després de 10 anys de destinos intel·ligents i smart cities, crec que ja és hora de donar un pas, no? I el que plantegem és el que ara tothom parla, no? Els ODS. Hi ha la ODS Fever. Vull dir, ara o et portes el pin dels ODS o no ets ningú. No? Però el problema sempre amb els ODS és que no hi ha metodologia. Quan tu parles d'innovació, no hi ha realment metodologia. Algú coneix una metodologia per innovar una empresa? Com un sistema de qualitat turística que tenim, per exemple, per destins i per empreses? No existeix un model d'innovació. I això és una de les primeres coses que haurien de crear per ajudar a les empreses a innovar. No? I hem de crear metodologia. Hem de fer que emprem noves eines que empren tots els emprenedors per solucionar problemes vells. Tenim molt de problemes vells, però necessitem noves eines. Emprant mapes analògics per estudiar i descobrir territoris tecnològics. Sí o no? Mapes analògics, això és com anar a cruzar el Mediterrani amb un mapa del segle XIV. Necessitem nous mapes, noves metodologies. No? Treballar les economies de color, l'economia circular de bé, jo encara no l'he vist en el sector turístic. De bé encara no l'he vist. Crear no només una marca o un logo, sinó treballar tota una estratègia. Treballar els productes, les experiències. I això és molt més complicat, perquè venim d'una mentalitat de vendre cames, llits, que venden els altres. Ni nosaltres mateixos hem vengut. Qui creava els productes érem nosaltres. Deien, quiero un hotel para no sé qué, y estos tienen que vestidos así, perquè jo ho he viscut. Se llamarà Club Suneo
y los camareros tienen que venir vestidos así, los de animación este es el programa, y tu limpia l'hotel, que coman bien i punto. Érem grans gestors, hem sigut sempre grans gestors, perquè tu tenies un preu tancat de 50 euros. Si ho gestiones per 25, que guanyes 25. Si ho gestiones per 30, doncs guanyes manco. Però som après a ser grans gestors, per exemple els hotelers, perquè teníem un preu tancat. Ara internet us permet vendre directament, doncs podem fer coses diferents. No? I això al final és parlar de dimensions, d'una dimensió més de gestió. Estem molt acostumats en els destins turístics a promocionar, però molt poc a gestionar. No hi ha una estratègia de gestió. Promocionam, anirem a tal fira, anirem a tal evento, farem tal història, promoció, promoció, promoció i molt poca gestió. I ja no basta promocionar. Hi ha que gestionar, hi ha que veure el model de negoci, hi ha que veure si els productes són adients pels clients que buscam. I això necessitam metodologia. No me cansaré de repetir-ho. I aquesta metodologia s'ha d'aplicar comptant a tothom. El problema del turisme i de tourist go home i de la turismofòbia, quin és? Que és que sempre se benefien només els mateixos. No hem tingut en compte el territori. I clar, la gent es cabreja. A un destí, no diré quin, els pagesos estan arrencant els postes de senderisme. Per què? És que li destrossin els conreus. La gent es fica per on no es té que ficar. Fins que no integrem en aquesta gent i vesguin verdaderament un benefici d'això, aniran en contra. I hem de canviar això. Les pròpies associacions empresarials han de començar a obrir una miqueta la ment. Perquè si no, el problema només acaba de començar. Anirà a més, perquè això és com un virus. Es contagia. Vale? Tot el que part de destí intel·ligent, totalment d'acord. L'ecologia. L'ecologia és tan important que ho hem de canviar. Hi ha que posar la part de sostenibilitat i la paral·lela és tan important, la part ecològica, que ho hem de dividir. No? Saludable, la gent que volia salut, no? Algú vol estar malament, algú vol estar estressat, algú vol estar... No, tots volem estar bé. No? Cada vegada el concepte de mindful travel, la connexió personal, la gent diu, vale, jo estic estressat, me'n vaig un cap de setmana, me fan un massatge, me pongo unos chorritos, vuelvo a la oficina y el miércoles sigo estando fatal. No anem a l'arrel del problema. Per què estic estressat? I això és més un tema d'aquí, no només d'aquí. Sí o no? O he dit moltes tonteries? No? Vale. I després, quan ja tens tot això fet, hi ha tot el que és una part de transformació real del destí. No? Hi ha que fer un autodiagnòstic, hi ha que començar a veure com estic jo amb aquestes dimensions i a partir d'aquesta foto puc crear aquesta estratègia. Hi ha que tancar molt bé quines són les coses, fan un pla estratègic, et donen un document, una consultora molt polida i molt guai i ja està. ¿Y ahora qué hacemos? Pues bueno, ya veremos. I per a què serveixen? Hi ha que entrar en detall. Què hi ha que fer? Qui ho farà? Quin és el pressupost? Quines són les prioritats? Quines són les feines que han de fer el pròxim mes? No, que tengo un plan estratégico que me ha costado 60.000 euros i no sé què fer. Algú malament estem fent. I és un tema de canviar tot això. No? I ja estic acabant. Reorganitzar com es gestiona el destí, començar a veure si hi ha algunes certificacions que ens ajuden a posicionar aquest destí i sobretot avaluar i donar seguiment. Si no donant seguiment, tu no pots saber si vas bé o vas malament. És molt important tenir indicadors i tenir objectius associats a tot això. No? En definitiva, i ja per acabar, ens sobren empresaris i hem de cercar més empresarials. És necessari, mira, ara fa informació, no aquesta, però jo me conviden a molta formació i dic, el 80% del que avui
presentaran en aquesta formació, es presenta un món que d'aquí 15 anys no existirà. Estem tirant els doblers i sobretot, el pitjor, feim perdre el temps a la gent. I no hi ha res que la gent tingui més ràbia, que me facin perdre el temps. Perquè la formació que me donen és d'un món que en 10-15 anys no existirà. I això han de començar a ser, sobretot per respecte en els que tenim d'oients, ser molt selectius en quina formació feim. Això també passa, jo tinc un fill de 15 anys i passa a l'escola. Vull dir, és un problema endèmic de la manera que tenim de formar la gent. No podem seguir emprant mapes analògics per explorar territoris digitals. Ens hem de centrar en els clients intern i extern. Una frase que m'encanta diu: nadie se acuerda de lo que dijiste, algunos se acuerdan de lo que hiciste, pero todos se acuerdan de lo que les hiciste sentir. I això hauria de ser un objectiu per tots. Això de que va, cada dia canvia alguna cosa, això és com una muntanya russa. Vull dir, no saps mai què passarà en els pròxims mesos. No només va de tecnologia, hi haurà que ser molt camaleònic, molt que ens adaptem a l'entorn, molt àgil. Ara jo veig pocs àgils i moltes empreses una mica lentes com aquest oso perezoso que tenim. Moltes gràcies. No, pregunta. Vale. Si hi ha preguntes és el moment. Havien dit? És complicat. Més que complicat és exigent. Vivim moments que ens exigeix molt. Ens exigeix canviar coses que fa 20 anys que feim, ens exigeix el que ara diuen el long life learning. És a dir, que això de que antes anaves a una universitat, treies un títol i anaves a l'empresa, i l'empresa era on trobaves la innovació i el que aprenies, i ara les empreses estan tan centrades en apagar focs que la innovació no entra. I aquest talent que nosaltres necessitam, aquests futurs treballadors, no s'enganxaran a l'empresa. L'altre dia estàvem en una cadena grossa i me deien que nosaltres ens preparam 2 anys, passen per tot els departaments i és com un màster en viu i després se'n van. I ho deia enfadat, com que deia, i després aquests bandarres se'n van. Jo li dic, ostres, i tu t'has demanat per què se'n van? Els hi has demanat per què? Que no han trobat en la teva empresa perquè se'n vagin? Vull dir que és un problema que tenim endèmic del nostre sector. Per què? Perquè fa 20-30 anys que seguim fent el mateix i ens pensam que les coses no canviaran i que els empleats, els clients interns no canviaran i que segueixen tenint les mateixes necessitats que fa 20 anys. I realment l'exigència és terrible. Jo estic optant per anar a un monasteri i desconnectar del tot, saps? Tan complicat. Pues res, moltes gràcies, que a més tenim més ponents interessants i sobretot gràcies per venir en aquest tipus de jornades, no? Perquè és molt important trobar temps per això. Oh, és que no tinc temps. Pues, escolta, tu comença a cercar perquè si no, després te sobraràs temps perquè no sabràs què hauràs de fer tot el dia. Moltes gràcies. Tant de contingut i has fet una diagnosi tan potent que poder analitzar-la i canalitzar-la en preguntes costa. Per tant, jo donaré una mica de temps perquè sorgeixin qüestions perquè poden ser molt interessants. I jo la primera qüestió, que com has fet tota l'exposició, anava dient, hòstia, és que tens tota la raó, és que justament ahir estàvem fent la inauguració, ho explico com a experiència, estàvem fent la inauguració del curs acadèmic de la URB, de la Facultat de Turisme, i els deia als alumnes, els transmetia, mira, el contingut, el que aprendreu aquí és molt important, però el més important de tot és sobretot que sortigueu amb uns valors que són els valors que ha explicat aquell Jimmy, que són curiositat, pensament crític, esforç,
intel·ligència emocional, si d'això sortiu quan passeu per la universitat amb aquests valors, seran més importants que els coneixements que adquiriu, perquè els coneixements avui en dia són ràpidament adquiribles i estan a tot arreu, els podeu buscar. Vale? Una cosa és trobar el temps per poder-los adquirir. Jo el que volia dir és que totes aquestes qüestions que tu comentes, no? I des del punt de l'administració pública, veus que hi ha en el món del turisme cada cop, com en tot, s'hauria d'afrontar molt més des de la col·lectivitat. Vale? Perquè quan parles, o jo com a alcalde dic, ostres, hem de canviar aquest model, vale? El primer que necessito és que aquesta visió que un pot tenir se la facin seves d'una manera compartida i que expressin també la seva opinió tots els sectors, des del sector empresarial de restauració, al sector hoteler, etc. I això ho fa molt difícil perquè el dia a dia l'interès del model doncs, és el que preval per als canvis de mentalitat. No? Per tant, crec que amb l'exposició que em fa Jimmy està molt bé i la subscriveixo 100% i és el que em preocupa. A mi me preocupa relativament això, vull dir, me preocupa molt aquest canvi de mentalitat, sobretot perquè jo també moltes vegades m'ho he sentit dir molt, nosaltres estem en un punt d'avanç tecnològic que és exponencial. Tots els avanços tecnològics tenen diferents processos, quan se generen les tecnologies d'una manera inicial són molt lents, però quan comencen a avançar determinats avenços tenen una línia de progressió lineal, però un cop passem determinades fites comença el creixement exponencial que tornarà a parar en un determinat moment en una aturada o una estabilització per generar nous coneixements o noves tecnologies. Però estem en aquest punt, en el punt de que tot passa molt ràpid, fas les coses molt per adaptar-te, anem a fer xarxes socials i quan fas les xarxes socials ja està caducada. Per tant, la meva pregunta és com podem fer des de les administracions públiques de fer uns treballs molt més compartits i que puguem avançar d'una manera conjunta, perquè sols és molt difícil. El problema que jo veig, bé, el problema no m'agrada parlar de problemes, jo sempre dic que hi ha que ocupar-se de les coses, vull dir, hi ha que passar a l'acció. No? Avui segur que després d'aquesta xerrada i de tot el que vegueu, tots sortireu amb un munt d'idees, no? Pues relax, agafa una, dues i demà començau a implantar-les. Vull dir, això és el primer, passar a l'acció. I la segona, totalment d'acord amb tu, és que no hi ha una metodologia que tu puguis fer pas a pas. Sobretot que tingui una capacitat de veure el passat, el present i el futur. Bé, no és que no existeixi, jo l'he presentada i ja l'hem implantada a 3 destins aquest any i estem començant que això es converteixi en un estàndard, però no un estàndard tecnològic, un estàndard metodològic. Perquè el problema és aquest. El problema és que no hi ha una guia, una fuga de ruta, una cosa que tu diguis per on comença? Doncs comença per les 7 dimensions. Agafes aquesta presentació i comences a veure quines són les coses que jo puc fer. Perquè el problema és aquest. El problema és que si jo... Mira, la qualitat va començar al 92. Primer concepte de qualitat, de turisme, de qualitat turística, neix en el 92. Arrel de què? Què va passar al 92? Olimpiades i Expo Sevilla. I quan va acabar tota aquesta festa que semblava que això era una bacanal, que va venir una crisi. Jo la vaig viure, la crisi del 92. I què va passar? Que necessitaven alguna cosa i que van veure que el producte estaia caduco. El producte de sol i platja, de massificació, començava ja a tenir estrès. L'altre dia la OMT deia que a lo mejor hay que repensar el producte. Dic, ostres, collons, tu, 40-50 anys després ja era hora. Tardat 50 anys de dir, hòstia, esto a lo mejor... Hi ha molta gent que ja ho diu fa d'anys, però a nivell de societat, a nivell de dir, escolti, és que potser això ho hem de canviar, tu has parlat de canviar el model turístic. Però és que fa molt d'anys que hi ha un grup de gent que ho parla, però no ho feim gaire. I jo crec que el que hem de fer és començar
a seguir una fuga de ruta, una metodologia que te serveixi a evolucionar àgilment. Si tu veus totes les startups com funcionen avui, mínim productor viable. Algú sap que és un business model canvas? Algú sap que és un mapa d'empatia? Algú fa customer experience maps? Algú crea un mínim productor viable? Això són totes les eines, n'hi ha molt més, que empren les startups. Aquestes empreses que de repente ens estan comiendo la tostada, com es diu. I nosaltres seguim en les eines del segle passat. Vull dir, el primer, prendre consciència de que això és en sèrio, el segon, agaf 4 idees i me posa a fer feina, i si després dius metodologia, comença a emprar aquestes eines, comença a fer cursos, comença a adaptar-te. El problema és que no volem. Quan vulguis en parlem. Vull dir que això dona per una jornada específica de com ho hem de fer. No? I vinga, va, que tenim aquí més ponents meravellosos.